Són Albert aquí, de Caragal Bover, i aquí pues, ve aquest senyor, la senyora granja que tenim. Nosaltres ja fa 5 anys, quasi 6, que ens dedicam a la cria i l'engreix del Caragal, per la seva posterior venda. I ara pues, farem un pot de circuit de la meva granja, vam ensenyar un poc les fàcies que tenim i com ho tenim muntat aquí. Com veus, tenim els alevins. Els alevins tenen 4-5 mesos, que han acabat de néixer. Com veus, mengen col, mengen bledes. Aquí vaig ficar les banderetes, si vols fixar, són perquè se guardin, i aquí dins se guarden. No els agrada estar plant terra, li agrada passar o paret o cap per avall, els cargolets, no sé què mengin. I bueno, tot utilitzarà per fàcies. Aquí és una fàcia de cargolets que tenen uns 4 mesos, d'aquest carrer, que això s'hi diu un carrer. I després, si miram aquest altre carrer d'aquí, pues ja, no, aquest carrer d'aquí pues ja són molt més petitets. I tots se vendran n'hi ha, això que s'ha de dir davant. Pues aquí n'hi ha tots els alevins. Aquests alevins ja necessiten més o menys uns 10 mesos. Aquest caragolet d'aquí 10 mesos ja serà adult i ja se podrà vendre. O cuinar. Doncs al mig tinc sabat col, bleda i rave forrajero. El ràbec es fa un antisèptic per ells, és a dir, quan es troben malalts o no s'ho troben bé, mengen ràbec. Si el ràbec és un antisèptic que els cura. A mi els agrada la col, i quan acaba la col en terra, que se l'acaben, com veus, aquesta col ja està molt menjada, és que la col, aquesta col ja està ben foradada, aquesta col dura un parell de mesos, però ja aquesta col ja queda neta, doncs no tenim col sembrada de fora, aposta per anar substituint coll aquí damunt, aquesta col, és col gegant, i el col gegant del Cudi. Nosaltres el tenim per escaragols, m'he quedat sembrat només per escaragols. Aquí tenim les mares, aquí tenim uns caragols. Jo, més les mares per dir alguna cosa, això són caragols adults, que nosaltres el que fem aquí és que se mesclis la sang, per mesclar caragols amb caragols, que no tots siguin la mateixa sang, són jo pocs animals. Aquí, però per almenys crien, aquí se volen aparellar i com ho volen fer. Aquestes mares. Les mares estan triades, pues, com totes, les més guapes, les més grossetes, les més perfectes, les que no tinguin fallos. I això les triam, les més grosses també, que puguin dur-vos més cantitat de carn. Un caragol ben fet, ben redonat, no té tares. Color guapo, la carn és blanqueta, o és quina carn més guapa. Això el que vam mirar nosaltres, que el que vam fer és això. I quina carn més guapa. A més, fa menjar-hi tot així. I ara, si t'hi fixes aquí, això són recient nats. Però recient nats, el que és superpetitet. Veus aquest caragol d'aquí, que està com enterradet un poquet? Doncs aquest ara mateix està posant ous. Posa ous aquí de baixa terra, a dos dits de baixa terra, i després estarà aquí un dia, 8 o 10 hores posant ous, després sortirà, i veuràs que hi ha un petit foradet, com un caragolet, un petit foradet, i si mires dins el forat veuràs bolletes blanques, que són els ous que estan allà de dins. Ara t'ensenyaré d'ous, si em vol veure. Els caragolets, què passa? Però és que fem aquí, però nosaltres el que fem aquí és que se reprodueix, aquí amb aquesta temperatura, amb aquesta humitat i amb aquest ambient, els caragols són els que primer se vol reproduir. I quan se reprodueix, l'únic que passa és que cerca la terra per posar els ous. I si guaites un poquet, veus, aquí hi ha potets de terra, allà on posen els ous, veus, aquí hi posa ous, aquí hi posa ous, aquí hi posa ous, aquí hi ha un ou posat. No sé si pot cantar bé la imatge, però... Veus? A veure més, mira. Aquí dins són els que van posar ous i, aquí, aquí. Que són terres preparades, mira. I caragols, tots ja han posat ous aquí dins. Per això estan els pots així, contents. I ara agafes el pot i vos aposta. Eclosionen els 21 dies aproximadament, tots els caragolets. Aquí, totes les postres que portem aquí de dins,
i els aporam dins un, dins aquests recipients, dins aquests platets, i els tapam en terra. I quan neixen, pues això és el resultat. Tots ja són caragols que ja han eclosionat, i els altres que estan encara dins el plat, que tots aquests, en sol temps, pues, pugen en el plat i s'aferren. I a partir d'aquí, nosaltres ja els duim a l'invernadero. De res més, però això no t'ha fet cap a cap d'any. El que jo era d'agost, el caragol descansa, perquè descansa que nosaltres també, perquè no hi ha tanta venta, més si gent va fa molta calor, però vam de caragol calent, i si també menjar una altra cosa, però això nosaltres jo d'agost ho tenim per fer millor de la granja, i descansar un poquet, i arreglar carrers, i tot això. I per setembre no ens ho tenen posar. Tinc cada borola d'aquestes, més o menys, perquè vegis, hi ha entre 3 i 4 mil caragols, tinc cada una. I d'aquests 3 o 4 mil caragols, quan n'hi ha que arriben a bon port? Aquí el que passa, la metàtica que nosaltres ja que ho tenim aquí, és, la mortalitat és mínima, ja que nosaltres les cuidam, ja que no hi ha depredadors, no hi ha escarabats, no hi ha rates, aquí no hi ha res, clar, això en una granja, potser el 50% són els que arriben a viure, però aquí jo crec que 70-80%, o 90% segur que viuran. Bé, doncs, ara entrem en realment el que és la granja gran, diguem, allò ja ens hi vendrà aquests petits, allà on tenim els alevins i els reproductors grans, diguem, entrem en el que és la sala d'engreix grossa, diguem, que aquí hi ha des d'alevins fins a grans, tot, amb tot tipus de banys. Un hivernacle de 3.000 metres quadrats, on poses que hi ha molta cosa. Com veus, això és un carrer, fa 2 metres d'ample per 55 metres de llarg, i dins cada carrer normalment s'hi solen fer uns 400 quilos de caragol. Quan tires a la 20, el caragol van tirar a l'octubre, si t'hi fixes, i mira dins tots els forats, mira dins els forats, les veuràs que ara s'amaguen aquí. El que qualsevol planta que tiris allà mig, pues, són devoradors, s'ho mengen tot de cop. La gent diu que el caragol de granja, el caragol de granja, el caragol de granja és 10 vegades millor que el caragol salvatge, però 10 vegades millor. Aquí mengen bledes, mengen ràbec, mengen col, mengen quatre cereals que li donem. O sigui, perfecte, cap dins de la muntanya, menja el que troba i serà un animal mort. El primer que se mirarà serà un animal mort i prodit, si pot. Llavors aquí anem a l'alerta amb aquestes coses, i per supuesto que aquí menjar la qualitat del caragol és molt alta. Amb això estic totalment convençut. Bé, com veus, aquí el que tenim són cols gegants, tenim un col gegant del Cudi. Més crec que la col la tinc serà només per escargols, perquè fa una fuga molt grossa, i cada cosa no, pues, escargol té més menjar. I, bueno, i ja també tenim bledes, sembrat, ja d'ara hi ha bledes, hi ha un altre tipus de col, i tot això, pues, ho sembrem més que res per escargols. No ho sembrem dins el mateix carrer, perquè sembrar dins el mateix carrer és com a tonteria, perquè quals de cargols tu no se menjarien els petits, els sembrats, ho sembrem aquí. Quan tenim aquí, pues, o llevant les fues, o llevant la col sencera i la poma allà de dins. I en un pic de setmana, pues, som menjant. I bueno, això és el seu aliment. Jo les tinc aquí. Home, és aquestes caixes tapades, no sé com jo que són. Són els caragols que els han posat aquí dins i els han posat aigua i farineta perquè mateixos els obligam a menjar i que s'apurguin, així estarà purgadet, i així no tindran cap mal d'ull ni de col ni de rava, que a vegades pot ser un poc amarg, que es budeix, i així pues, evitant tot aquestes coses. No es pot recomanar, eh? Aquesta muntanya sempre s'han de purgar perquè no saps cap menjar, no saps menjar d'un animal mort, o ha menjat veneno de rata, o ha menjat qualsevol cosa, que això pot ser molt tòxic per cos humà. Per això, de muntanya o de salvatges, és millor que s'apurguin una setmana sencera. Aquests, en un dia, basta. I ara què fèiem? Per això, de tirar caragol, ho fem així. Giram i tot el que estigui ferrat vol dir que ja ha menjat i es diu i està sal. Allò ho tenim aquí. Altres caragoles. Com aquí, aigua fresca. Thank you.
Està clar que tot el que sigui ferrat d'ahir vol dir que hi viu. Perquè igual quan aquí vivim i està ferrat de fora, vol dir que tot això és viu. Així que, amb tranquil·litat, ho podem coir, amb tranquil·litat, i per vol dir directe. Ara, els que queden dins de casa, fins que això, doncs aquests tiques han de triar. I aquí, per allò que faig, és que són una a l'altra i tot el mateix. Tot el que de pujar, vol dir que és viu. I quan hi coïn, és viu, només. I quan hi queden, doncs, segons, si aquest està millat, doncs el deixam. No es coïn pensant, que és bon. Aquest animal d'avantatge és que no protesten. Això mateix s'ha robat jo. No s'ha d'avantatge. Fa molta bonda. Però bé, ja tinc tot apagat. A tots aquests, doncs a feina. Aquí la traigo, la vamos a dar aquí. Aquí hi ha màquines de fer netos cargals, són dues màquines. Aquí hi ha bagels frigues, ja que terra, pues, s'ha de jugar. Totalment jo ahir ja l'havia fet dos passades d'aigua, però això que regal i com deixen seco. Quatre miquetes de menjar que han menjat avui, o sigui, seco està neta, no és marró ni res, perquè ahir ja les vaig fer nets, aquests cargolets. Bueno, i mateix els cargols, ja ho tenia a punt, el que hem de fer és agafar les herbes. Agafant les herbes, I les dos que tenim, els dos del campanyol, són el fonoll, herba sana i mora d'uix. Això són els tres tipus de les que empleàvem. Ja tinc més fets. Ja ho he colat dins soia. I aquesta, doncs aquesta la tenim així. El cargol de punt. Doncs aquí no fem net el sol, tenc l'ajudant de número 1, que és la meva dona. Hola. Que ella és encarregada de cuinar i d'envasar i de donar ordres. Doncs aquí estem, ara acabem de descarregar el net. Avui ja va renyar perquè és que ja s'havien enfilat. Va ser una rosa i nosaltres el que feim bé. Jo principalment m'encarreg de cuinar-los i refredar-los i envasar-los. Al vacío, les bosses aquestes que tenim així al buit. I bueno, bàsicament és això, el que faig jo. Nosaltres s'encarrega més de lo que és triar-los, fer-los nets i la part de la granja. Cada dia, pues, un 60, més o menys, una mitja. 60, depèn. Ara, per exemple, ha vengut Sant Marc i, clar, la cosa ha estat molt més, més del doble. Hem fet, jo què sé, hem cuinat... 100 quilos per setmana. Una barbaritat, sí, una barbaritat. De fet, 600 en una setmana, sí. Ha estat durillo, però bueno, d'això se tracta, no? De fet, no, perquè si no... Bueno, pues, punt final, després de combinar els cargols, per fer el resultat. Nosaltres aquí tenim, pues, aquí el resultat. Bossa de cargols cuinats, a punt per menjar. La bossa de quilo i la bossa de mig quilo. La bossa de salut.